Vols fer la teua pròpia simulació i càlcul de la plusvàlua? En este vídeo et mostrarem com. Accedis a la pàgina web de l'Ajuntament, quartdepoblet.es. Selecciona Oficina Virtual Tributària i una vegada dins, entra en Simulador de Plusvàlues. Prepara les següents dades i emplena cada espai. Dades del bé immoble, valor cadastral del sòl i valor cadastral total, que trobaràs en el teu rebut d'IBI de l'any de la transmissió. L'any de valor cadastral, és a dir, el de la transmissió. En esta columna, les dades a tindre en compte i emplenar seran dades de la transmissió, causa de la transmissió, compra-venda, donació, herència, etc. Data de la transmissió de l'immoble, data de presentació del tràmit, benefici fiscal. Esta dada només afix si es troba en un dels supòsits detallats. Període d'increment de valor, data de l'adquisició anterior de l'immoble, percentatge transmès de l'immoble, objecte de l'operació de transmissió, si és propietat plena o ple domini, ús de fruit, vitalici o nua propietat. Marca només sòl en el moment de l'adquisició, si en adquirir-lo anteriorment no existia construcció. Preu de transmissió total amb dos decimals. Preu d'adquisició anterior total amb dos decimals. Tingues en compte que si vas adquirir el bé immoble en diversos títols o negocis i dates, hauràs de repetir el procés anterior tantes vegades com blocs o percentatges adquirits, fent clic a Afegir període. A continuació, polsa Calcular, on veuràs el resum de la teua liquidació, amb el càlcul realitzat segons les dades emplenades. Recorda que, una vegada comprovades les dades per l'administració, les quantitats resultants poden no coincidir amb la simulació realitzada. Ajuntament de Quart de Poblet, més prop de tu.